La festa dels nascuts per Gigi. Donar-vos la benvinguda a tots i encoratjar-vos a que continueu no només aquests tres primers anys de vida. Aquest projecte es va iniciar l'any 2007 com una acció més del pla sobre el foment de la lectura que el govern va. Recompensarem aquests nens que han esdevinguts bons lectors amb un diploma i un conte. Abans. Mira, he fet un d'aquells pastissets que tant t'agrada. Sí? Sí! Papo blau! Ja deu haver sentit l'olor del pastís. Però m'ha menjat el meu! Oh, que ets golafre, papo blau! Allà on anem, sobretot quan anem a l'hort. Se'ns amaguen dins l'altre dia. Sí! Sí! Va!